Un poble construït per xiquets i xiquetes és habitable per a tots. Almussafes ja ha presentat oficialment els representants del seu Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència. La sala d'actes del Centre Cultural va acollir l'acte oficial dilluns passat 20 de novembre, coincidint amb el Dia Universal del Xiquet. Este Consell de la Infància comença en el 2017 i continuarà durant 2 anys, fins al 2019. En el 2019 tindrem un nou Consell, hi haurà noves eleccions, per tant tenim en aquests 2 anys una visió d'uns jóvens i d'ací 2 anys aquesta visió canvia i tenim nous projectes i noves idees per a portar a cap. La regidora de la Infància, Teresa Iborra, va celebrar l'apertura de l'acte. Este Consell no és un Consell per a votar sí, per a votar no. No, és un Consell en què se treballa com a ciutadà. Són tallers que ens anem a reunir o se van a reunir cada 2 mesos, però van a treballar valors. No van a votar i ja està, van a formar-se com a ciutadans, perquè els xiquets no són el futur, que també, sinó són el present, i hem d'escoltar-los, hem de fer el poble amb ells. Lo más complicado, entre comillas, era explicárselo a ellos, verdaderamente. Pero la verdad es que lo han cogido súper bien, han entendido rápidamente lo que suponía para ellos el formar parte de su pueblo y estamos, la verdad, que muy contentos de la participación. L'organisme de participació ciutadana comença a funcionar com una ferramenta per a escoltar les opinions i inquietuds del col·lectiu d'infants i també de joves. Vaig proposar fer idees i defensar idees que jo pense que per a este poble aniran bé. Igualtat entre tots els xiquets i xiquetes. Que tots tinguem dret a ser atesos en el centre de salut i curar les nostres malalties. Apostar per el companyerisme. Per acollir amb empatia a les persones d'altres llocs. La iniciativa ha suposat la implicació no sols de les distintes àrees de l'Ajuntament, sinó també dels centres educatius, les associacions de mares i pares, la resta d'òrgans consultius municipals i la ciutadania en general. Tinc 11 anys, vaig a 6è, i m'he presentat perquè vull millorar la qualitat de vida en Almussafes per l'igualtat entre xiquets i xiquetes i adolescents. Educació igualitària entre homes i dones. Lluitar tots per a fer un poble millor. M'agradaria que tots els xiquets tingueren una bona educació similar a la que jo tinc. Tinc 12 anys i estic convençut que amb l'ajuda de tots farem un poble millor i ho aconseguirem amb esperança. Un a un, els quasi 30 membres del Consell que funcionarà durant el període 2017-2019, tots ells representants dels centres educatius de primària Pontet i Almassaf, de l'IES Almussafes i també xiquets i xiquetes inclosos per Acció Positiva i estudiants que cursen els seus estudis en centres educatius de fora de la població es van presentar davant del públic assistent defenent objectius a aconseguir en la seva tasca de participació ciutadana. Tinc 7 anys i sóc la xiqueta més xicoteta del Consell de la Infància. Dret a jugar i a divertir-se. Destinar més ajudes per a la protecció infantil. Tinc 11 anys, estic convençuda de que necessitem cultura per a les persones discapacitades, com les pel·lícules subtitulades. Que els adults ens deixen explotar la nostra imaginació i creativitat per al benefici del nostre poble. Plenar el nostre poble amb colors i alegria. La regidora Teresa Iborra els va agrair a tots ells el seu compromís en este nou projecte, els va animar a emprendre-lo amb energia i junt amb l'alcalde Toni González els va entregar l'acta de regidor que els acredita com les veus representants dels alumnes en el Consell, així com una motxilla i una carpeta perquè disposen del material necessari per a participar en les reunions que es van a convocar a partir d'ara. Con las opiniones que tengo y con los de mis amigos podíamos hacer que Almussafes también lo escuche. Escoltar a tots els ciutadans, al més jove i al més vell. La nostra opinió compta. Millorar els parcs amb la pràctica de l'esport. Per una vida en què tots puguem decidir. Lluitar per l'amistat entre tots els éssers humans.
La cita del pedagog italià Francesc Tonucci, que diu «Una ciutat feta per a xiquets és habitable per a tots els seus ciutadans». Evidència aquesta voluntat que tenim en l'Ajuntament d'Almussafes de convertir els nostres xiquets i xiquetes en ciutadans de ple dret, una iniciativa que, com molt bé ha comentat anteriorment la regidora delegada de la Infància, Teresa Iborra, començà a gestar-se el passat any 2016. Per a la constitució d'este fòrum de participació ciutadana s'ha seguit un llarg procés. L'aprovació per part del plenari de l'Ajuntament del seu reglament de funcionament, la creació de la regidoria de la infància d'Almussafes i les eleccions dels representants celebrades als 3 centres educatius. Ficarem uns panells repartits per el centre i sabien que cada un tenia el seu espai electoral i cada un pensava allí les seues propostes, que a més les han fet perfecte, les han fet en fotos, molt positives sempre, també sempre pensant que no es tracta de guanyar ni de perdre, sinó que el que ells ha triat parlarà en nom de tots els altres, no és una competició a veure qui guanya. Necessitem escoltar els xiquets, necessitem saber què és el que volen en el seu poble, què és el que volen en els seus pares, què és el que volen en la seva escola i què és les necessitats reals d'ells, perquè moltes vegades nosaltres decidim coses i a lo millor no són les que ells volen o els que ells necessiten de veres. Amb caràcter previ, l'equip de funcionaris de l'Ajuntament implicat en la iniciativa va ajudar els joves a preparar la corresponent campanya electoral. Perquè per a mi este és un dia molt important i crec que tenia que vindre. La localitat aspira a convertir-se en ciutat amiga de la infància el pròxim any, 2018.